Futbolista de perfil discret, de feina tan obscura com capdalt i perseguit darrerament pel malson de les lesions. Just quan Marc Rovirola s'havia fet espai a la sala de màquines baleàrica, el turmell el va deixar aturat durant quasi un mes. Portava ja uns quants partits sense poder participar, vam jugar amb l'Egea una mica tocat i ens vam ressentir. I bé, ara ja ha recuperat el 100% i bé, la disposició del míster per quan necessiti. Mandiola és un enamorat futbolístic de Rovirola, però ara mateix és complicat rompre el duo Fullana Villapalos, el doble pivot. El gironí obre alternatives a una posició clau dins una plantilla curta però compacta. La sort que té aquest equip és que jugui qui jugui competeix molt bé, tot bé, som una pinya i bé, ja et dic, jugui el jugador que jugui, la posició que jugui, sempre rendeix i això és molt important. Contra el Barça B comença la defensa del lideratge, una posició privilegiada, però que per Marc Rovirola no pot provocar el pecat de la supèrbia. Al final tampoc ens hem de fer palles mentals ni molt menys, sinó bueno, anar amb el tòpic partit a partit, que és el que caracteritza en aquest equip, i sobretot això, no? Intentar, bueno, cada els partits que queden, fer-los bons, competir sobretot, que jo crec que és la clau. Rovirola i la seva aposta per la filosofia Simeone. Demà a les 12, amb Som Malferible i en directe per IB3 Televisió, nova oportunitat per posar-la en pràctica.